thank yeah. you A veure, Laura, m'han dit que feies una activitat superxula aquí amb aquests polígons encaixables i jo no li acabo de treure tot el suc, per això necessito inspiració. Vale, primer de tot, amb els polígons encaixables s'ha de tenir en compte el material que un ha d'utilitzar. Sí. Perquè tenim molts tipus, que són el polidron, el jovo, el locón, que tenen diferents pestanyes i van millor o pitjor. Després també tenim els polidrons magnètics, que van amimant. També tenim aquests amb les gomes o també ens doncs, els podríem fer casolans i ens doncs, enganxar i ah. que després els poguessin fins i tot pintar. Sí, aquesta és la idea de que encara que no siguin polígons encaixables, diguem, tenir una bona, un bon repertori de, de Exacte. poliedres en l'aula sempre va molt i, I molt bé. I després també he portat aquest perquè aquest no són polígons que jo els estigui encaixant, sinó que són varilles i vèrtexs, però al final tal com construeixo, acabo construint també polígons i, per tant, un poliedre, finalment. Sí. Que també, si no tens això, doncs també és una altra opció. Sí, aquest dóna com més importància a les cares i aquest dóna més importància als sí. altres elements. Que didàcticament periodo. és important, sí, perquè depèn de què vulguis construir, et va millor amb, una... amb tenint les cares o tenint els vèrtexs i les arestes, però tots, ara, tots són interessants. Ara... ara nosaltres ens centrarem sí, en el, el locón, que és aquest de les pestanyes, i de fet es poden fer moltes activitats, es podrien fer coses de mosaics, mm -hmm. i per exemple, bueno, que anessin tasselant, i, per exemple, també que es neixin donant compte que, per exemple, així com sí que podem tassalar amb triangles equilàters, doncs amb pentagons regulars no, i ells ho intenten i ho poden manipular, però mm. veuen que no. Després també es poden fer activitats de centrar-nos en exòminos, per exemple, i dir, vale, construïu exòminos. Exòminos, o siguis quatre, eh, Sis, sis quadrats, quadrats encaixats, mm. i, i després dir, vale, quins... D'aquests exòmenos construeixen un cub. No? Quins són els desplegaments d'un cub? I, per exemple, aquest, que ningú s'ho imagina moltes vegades, sí que et munta un cub, sí. però n'hi ha altres que no, no. I llavors es podria fer una activitat completament d'això. Però llavors una molt maca, que és la que et volia explicar, és la que va de tota la construcció dels poliedres. Sí. I jo començo d'una manera que és que els hi reparteixo material, els hi dono un grapat a cada taula, i els hi dic, vinga, construeu construïu figures 3D, les que vulgueu. O sigui, com joc lliure, gairebé. Joc lliure, no, no. joc lliure, però que ells vagin fent, no?, una mica. Llavors, sí que és veritat que vaig passant per les taules i a la primera que veig algú que em deixa alguna cosa, així, oberta, dic, sí que dic, eh, vigileu que això no és un poliedre perquè no està tancat. Llavors, aquí sí que els defineixo que és poliedre, amb les cares planes que jo us he donat, amb les peces que jo us he donat, que els dono perquè el material que ho té triangles equilàters, quadrats i pentàgons regulars. Uh -huh. val? I amb les peces aquestes, doncs, construïu figures. Això ja veiem que no, que ho sí. han d'acabar tancant, i llavors ells els dic que vinguin i que cada vegada que tinguin una, que la vagin portant i que farem una exposició. Llavors ells van portant, i bueno, pues ara, per exemple, hem recreat aquí unes quantes, aniríem portant aquestes, val? Totes aquestes, i Bueno, quan ja n'han portat unes quantes, bastantes més que les que sí, poso aquí. Eh? Jo els dic, vale, parem, mireu, tot això són poliedres, però dintre dels poliedres doncs, hi ha uns que s'assemblen més que d'altres. De fet, una cosa xula és que quan ells ho estan portant a la taula, ja els dic, a veure, si un porta una que és idèntica a una que ja hi ha, que no la deixi, que se l'endugui per aprofitar les peces per fer una altra. Però si porta una que s'assembla, però que no és igual, mm -hmm. que sí que la deixi, però que la deixi junta amb una Clar. altra. Ara aquí no n'hi ha gaires bueno, que s'assemblin. Sí, i per a sí. mi, aquests Exacte. dos s'assemblen. S'assemblen, d'acord. Vale? O aquests dos, que també, no vale. sé, com si et sembla bé. Sí, dos, i ells, sí, i ells, sí. a poc a poc, van formant com una espècie de famílies, mm -hmm. però després jo els dic, molt bé, jo ara acabaré de fer unes famílies, i llavors, per exemple, ara, tu ja m'agrada que hagis posat aquestes, aquestes les col·loco cap aquí, aquestes les col·loco aquí, i ara, per exemple... Aquesta que l'infant me l'havia portat eh, vertical, ah. com siguéssim, ja la col·loco així per enganyar una mica. Val? Ah, I llavors els dic, mira, jo ara he format tres famílies. Val? Aquestes us dic que es, es diuen prismes, és la família dels prismes. Aquesta de les piràmides i aquestes són altres figures. Uh -huh. I llavors el que jo vull, clar, ells no saben encara que és un prisma o és una piràmide, però el que jo vull és que ells dedueixin la definició. Però, clar, com que aquí tenen exemples, i aquí només en tenim dos, però en tindrien més, tenen exemples del que sí que és i exemples del que no és. Llavors, ells, ara és una, una activitat doncs, que fa connexions amb, la, amb relacions i canvi també una mica, perquè han de veure el patró. O sigui, què té de comú tot això que no ho compleixin aquests? Uh -huh. Perquè això és el que em donarà la definició. Llavors, molts el que diuen... Tu no sé, alguna cosa que vegis, no? Sí. Que si te poso així els hi veus més, més difícil. eh? però... bueno, clar, però com tenen moltes, Exacte. suposo que al final acaben veient que totes tenen en comú que, diguem, que tenen dos cares iguals, no? Exacte, dos cares iguals i fins i tot diuen com paral·leles, molts diuen, eh? Sí. Però, clar, llavors és molt, està molt bé anar a buscar dels que no ho són algun que ho compleixi i trobar-li un contraexemple i dir, Mira, aquest també tenia dos cares iguals, paral·leles, perquè eren dos pentagons regulars, però no era d'aquesta família. Per tant, només aquesta característica no em defineix la família. Has de buscar alguna cosa més, Val? Llavors, diuen, ah, doncs pues que siguin dos iguals i que estiguin orientades igual, que no estiguin girades, Vale? I, bueno, eh. i llavors que després... Ehm, ajuntem els costats d'un dels polígons amb, amb l'altre a través de rectangles. I aquí, per exemple, m'interessa molt que hagin fet de que una sola cara la composat amb dos, mm -hmm. perquè així veuen que realment és un rectangle. Que clar, que no cal que siguin que, que és irrelevant que siguin quadrats Exacte. que sigui, que sigui ja n'hi ha prou. I llavors els dic mm, bueno, i, què? i tot un, està un bé conflicte. si, si accepto aquesta definició mm. Què passa? Algú veu alguna cosa estranya? Sí, aquesta cosa d'aquí compleix, són dos polígons iguals i paral·lels, i està unit per, per rectangles. Però tu m'has dit que això no era. Clar, llavors és que posem ah, trampes, trampes, però és quan ja he acceptat la definició. Quan Clar. la donem per bona, llavors els hi faig buscar a veure si hi ha alguna, sí, alguna. que realment faltava. I llavors diríem, vale, doncs això són prismes, i ara podríem fer el mateix amb les piràmides i llavors Exacte. les altres. I més profund... Fins i tot podríem fer que dintre d'aquests, separàm antiprismes, bipiràmides i altres. Uh -huh. Però això ja seria com més uh, endavant. Doncs, però Laura, jo continuo tenint un problema aquí. Que, que veus aquest, jo el puc posar, però aquí em queda una, una mica raro, no? Clar, ja veuen aquest... que hi ha alguna estrany I llavors aquí és que ells mateixos se n'adonen del problema de la convexitat. O sigui, la majoria sí. que teníem aquí eren convexos que, que una manera és el que tu has dit ara, que el puguis recolzar sobre qualsevol de les seves cares, i en canvi aquest té algo raro i és que és no convex, i és, no el pots recolzar sobre totes les seves cares, sobre aquesta vermella no el pots acabar recolzant. O sigui, que recolzant. seria un prisma, però no convex, Exacte. no, però entra dintre del conjunt de prismes. Exacte. Perfecte. Vale, llavors, quan ja tenim això de les famílies i ells han deduït les definicions, mm -hmm. doncs ara ens centrem en una, sobretot amb la de prismes i piràmides, eh? les dels altres no, tot i que es podria fer, sí. però centrem-nos en les dues de Potser per Per alumnes més grans, diguem, Clar, sí que podria ser. Després secundària sí que es podria ampliar. I els hi faig fixar-se molt amb cares, vèrtexs i arestes. Uh -huh. Què són? Primer, definim molt bé què són. Aquí, per exemple, veuen clarament què són cares. Amb materials tipus així, veuen molt millor què són els vèrtexs, vèrtexs i les arestes, arestes. Però bueno, després ja ho acaben entenent ràpid. I llavors, que comptin cares, vèrtexs i arestes. Uh -huh. Llavors, que comptin de totes les que tenen, les torno a repartir i que ells ho fagin i que ho facin també una mica de manera ordenada. O sigui, que un prisma de base triangular, després un prisma de base quadrada, un prisma de base pentagonal, i que vagin comptant... Registrant, potser, en una Exacte, taula o en alguna cosa d'aquestes que es deixa veure molt espantós. I alguns infants, que els hi costa molt i es descompten, mm. i han de necessitar comets doncs, o anar amb un rotulador marcant per Les veure quins ja... han comptat i quins i no. no. Mm -hmm. I d'altres que és el més interessant en realitat, que els, són els que se'ls acosta a la generalització, que ja ho veuen en abstracte, no, no necessiten palpar-ho i anar-ho comptant, sinó que ells ja veuen, vale, tenia dos, dos cares, cada sí. que a més eren pentàgons, per tant vol dir que necessitaré cinc rectangles que m'ajuntin, i per tant ja tinc els cinc més les dos, set, i ja ho fan així. I aquí encara tindrien, però també llavors podríem anar una clar, mica més lluny. Fa un moment que has dit que no hi havia hexàgon, jo podria contar quantes cares té un prisma de base hexagonal, perquè, clar, després d'haver tocat, la gràcia és que ja puc imaginar-me, m'imagino, un hexàgon, un hexàgon i sis rectangles, i per tant, puc deduir que tots els prismes tenen dos cares més que la quantitat de costats de la base. Exacte, no? i ara tu aquí has fet com dos passos, un és fer números baixos però que no tingui el material, que és el cas del uh -huh. 6, però després ara acabes de dir amb una frase el que seria una una expressió que en un futur, després de secundària, escriurà eh? algebraicament, però que ara ja hem pogut dir de manera general. Clar, perquè si, sí, a més a més, podria dir, si tingués un polígon de 100 costats, quantes cares tindria el prisma? I seria un, una relació també en relacions i canvi, no? Exacte. Pero... I després, per exemple, ara ho podríem fer en piràmides, ara que hem treballat més aquí, també podries buscar invariants, uh -huh. de mirar, quan has comptat cares, vèrtexs i arestes dintre d'una mateixa família quina relació clar. hi ha entre elles, no? Clar, aquesta és la que surt rapidíssim, m'ho imagino, és que sempre tenen en les piràmides i en la mateixa quantitat de cares que de vèrtex, no? Exacte. Verdad, I això que ho, ho veuen mm. ràpid perquè a més tenen la taula i veuen que aquelles clar, dues columnes, columnes sempre els donen sempre el mateix. Donen no. el mateix. Mm -hmm. I quan ho han provat per una, clar, potser no ho generalitzen, però quan si aquí tenim 10 peces i eh, les 10 figures mm -hmm. i de les 10 els hi passa, ja ho clar. conjecturen. O poden conjecturar que sempre la quantitat d'arestes és un nombre per ell, no? Exacte. I són aquestes qüestions dels invariants, o sigui que m'ha sí. bé. Sí. I ara, o sigui, aquest, aquesta activitat dona eh, per sessions, sí. Sí, perquè sí, pots sí, anar sí. estirant molt i ells argumenten i tal i, de, i comuniquen molt bé, és una bona activitat de comunicació perquè s'han d'esforçar molt en dir les definicions i què és i què no és. Però una altra activitat, que ara la podem deixar per ah, a vosaltres, sí. és que posis restriccions i que diguis, vale, doncs ara de totes les peces que teníem, no en feu cas, només fem cas dels triangles. I llavors ara juguem només amb triangles i a veure quantes figures en tres dimensions podeu fer només utilitzant triangles. Oh, sí. Aquestes no. Aquesta la traiem perquè tenia un quadrat, aquestes també les retirem i ara aquí en tenim tres per casualitat que les teníem d'abans, però els diem, vale, intenteu fer-ne moltes més. I l'única restricció que posem és que siguin convexes, és a dir, que no puguin tenir entrades, bonys, o que no es puguin recolzar sobre totes les seves cares. I ara us el deixem per vosaltres de a pensar a veure quantes us en surten. Molt bé.